Per mi estudiar a la Facultat Pere Tarrés ha estat un gran privilegi i he crescut tant com a persona com a professional. Ha sigut una etapa de la meva vida que recordaré sempre i m'ha permès explorar-me a mi mateixa i compartir amb gent preciosa que m'emportaré per sempre. Ha sigut un aprenentatge personal i professional bastant heavy, gràcies als professors, als aprenentatges viscuts, a les assignatures, he pogut créixer com a futur educador social i personalment perquè he conegut els amics que s'ha convertit a la meva família. Una riquesa d'aprenentatge pel que fa al món professional i també pel món personal, sobretot. I, bueno, i creixement crec que és una gran paraula que també l'agafaria jo, perquè hem crescut com a persones, com a professionals, i hem pogut, bueno, veure aquest món des d'una altra perspectiva i a partir d'aquí adquirir uns coneixements previs. Tots aquests anys, totes aquestes experiències viscudes, les persones canviem, no som els mateixos que quan vam entrar fa 4 anys, i llavors et quedes amb això, amb aquests canvis, a com lidiar amb aquests canvis, com eres tu abans, com eres tu després. Ha sigut per mi molt important, sobretot perquè tenia una carència en quant a humanitat i sempre m'ha agradat molt la filosofia. I saps que lo que vol dir la filosofia? El amor al conocimiento. I a partir d'allí és tenir herramientas, informació para tratar d'entendre el món actual, que és molt complicat. Quan vius amb gent que s'està graduant, és una experiència molt maca perquè veus la força, no?, de molta gent jove que té ganes de fer coses, d'ajudar, de realment fer comunitat i fer xarxa, no?, i una implicació amb la comunitat. Educació social.